que ha enfonsat l'economia de l'estat espanyol, però sí ha de pagar el deute de la despesa excessiva, injustificada i inútil que han generat els partits centralistes, els de tota la vida. Sembla que la democràcia no va significar la restauració de la nostra dignitat. Ens van convertir en una comunitat, com si d'una comunitat de propietaris es tractara, però sense ser propietaris d'aquesta. Ja van 4 anys des del 2009. Ara sembla que tot és com ha de ser, però recordeu-vos que en el 2009 d'ací una estoneta anaven a la plaça de dins i tot era folklore, que està molt bé el folklore. Però és que ara venim ací, reivindiquem el dia 9 d'octubre com el dia del País Valencià i anirem a la plaça de dins a continuar reivindicant institucionalment el dia del País Valencià. Jo estic convençut que les persones, les dones i els homes i els xiquets i les xiquetes que esteu així, això ho tenim clar, estem orgullosos del que som, ni millors ni pitjors, però estem orgullosos del que som. Amb l'actual estructura administrativa no ens va bé a les valencianes i als valencians. Ens han espentat a un no país. A hores d'ara el País Valencià és més que mai, en estos 774 anys d'història, és més que mai una sucursal, exclusivament una sucursal administrativa. Avui és un bon dia, i amb més raó que mai, per reivindicar que necessitem dotar-nos d'un estat valencià del benestar. Un estat valencià del benestar que solucione els problemes de les persones en clau valenciana. Una solució que naix d'ací i està pensada per a la gent que viu ací. Un estat valencià del benestar que permeta solucionar els problemes i ser una miqueta més amos del nostre present i del nostre futur. No podem assegurar un estat valencià del benestar sense tindre una sobirania mínima i una fiscalitat pròpia. Políticament, en estos moments, estem sent capdavanters, o estem intentant, en una manera diferent de gestionar, en una manera diferent d'entendre les relacions entre partits polítics diferents, als quals segurament ens uneixen més coses que ens separen. Necessàriament, per obligació, esta experiència política del govern d'Alcoi ens ha de servir si volem que en el 2015 hi hagi un canvi de govern. Les valencianes i els valencians també tenim dret a decidir. Tenim dret a decidir com volem viure millor. Tenim dret a decidir com podem viure més dignament.